El govern ha aprovat el projecte de llei per la creació de la comarca del Lluçanès. Tindrà Prats de Lluçanès com a capital i inclourà 8 municipis més: Alpens, Lluçà, Olost, Oristà, Perafita, Sant Feliu Sasserra, Sant Martí d'Albars i Sobremunt. Hi ha 4 municipis que inicialment podien formar-ne part, però han demanat quedar-ne fora i així ho han aprovat recentment els seus respectius plens. Segons el projecte de llei, el Consell Comarcal s'haurà de constituir després de les eleccions municipals del 2027. Fins llavors, els municipis implicats, que ho acordin de forma voluntària, hauran de crear la mancomunitat de municipis de la comarca de Lluçanès abans del 31 de desembre d'enguany. Amb la creació de la futura comarca, l'executiu vol donar resposta a una reivindicació històrica i a un procés que va començar l'any 2010 i que culminarà amb l'aprovació definitiva de la llei al Parlament. El text aprovat aquest dimarts defineix el Lluçanès com un espai geogràfic natural de transició entre la plana de Vic i el Berguedà, que comprèn territoris a les comarques del Bages, el Berguedà i d'Osona. La capital de la nova comarca serà Prats de Lluçanès, on hi haurà la seu dels òrgans de govern.